Seràs pare i no pots acabar d'ordenar les caixes de la mudança. Almenys fes-ho pel nen. Jo estic amb la ciàtica i així i ho he fet. Alguna cosa a dir? Sí, ho fem com els àngels, no? Quin sexe, no? Com he estat bé, no? I sobre el tema? Doncs el desordre és molt comú a la naturalesa. Quan ho faràs? Ho faré. No, no ho faràs, perquè t'importa una merda la casa, l'embaràs, i només em preocupes de lo teu. A veure, què estàs fent per aquest nen? Entregar-me al sexe per donar-li una mare feliç? No tens cap detall amb el nen. El nen no hi és, el nen no ha arribat encara, el nen no ha vingut. Ho pots fer ara? No, ara no puc. Per què no? Doncs perquè això ha de sortir de mi, ha de sortir espontani de dins. Però quan tindràs detalls? Quan em surtin naturals. Saps què em surt natural, a mi? Plorar. No estàs plorant? Per dins. El nen plora perquè no té detalls. No. Xantatge emocional no, eh? No, per aquí no. Per què t'enfades tu, ara? Home, esclar que m'enfado, detalls. Els detalls, és que us quedeu amb els detalls, home, és que... Per estar fet en 7 dies no està malament. Home, un carril més a la ronda litoral, no? Intentant millorar Déu, m'agrada. Tens raó, els detalls són importants. Jo em veig detallista. No té dret a dir-te que no tens detall. No hi té dret, però jo li vull fer un regal. Què de regalo? No saps què regalar-li a la teva dona. Si fossis Déu, què li regalaries? No sé què regala Déu. Una muntanya? Creus que una dona embarassada necessita una muntanya? Déu també es pot equivocar. Déu regala coses inútils, a vegades. Quina cosa inútil t'ha regalat Déu? Un amic com tu. Ui, no t'hostilitat? No. No? No. No? No. Abraça'm. No. Per regalar no s'ha de pensar en l'altre, sinó en com vols que et vegin. El com, pel regal, et jutjaran. Jo també he de fer un regal a una persona. He de pensar més. Jo també he de fer un regal a una persona. Ah, molt bé. Una persona. Ah, una persona, eh? Una persona. Quina persona? Una nòvia. Oh. Va, tanquem els ulls i pensem en el regal. Què se t'acut? Un cotxet. Un cotxet, molt bé, realment molt poc original. Jo he pensat en una americana. Per ella? Per mi. Jo me la poso, però ella la disfruta. Com vols que et vegin? Com vols que et vegin, eh? No, és que no puc venir a veure'ls, però algun cotxet que tingueu així d'un color alegre, en estoc... Negre, doncs negre està bé, és alegre, sí. Sobretot això que li dic, no ho portin abans de les 7 perquè jo no hi seré i m'interessa molt cuidar els detalls i fer-ho com un regal. A veure, no li estic explicant la meva vida, simplement li explic... Sí, amb targeta, vull pagar. Ara li dic, un moment, que busqui la targeta. No estic enfadat, no. No estic de mal humor, no, jo simplement parlo així, amb vehemència, ja. Perquè pot ser que la foto d'internet no sigui real. Si miro cap avall és que no m'agrada. Si miro cap a dalt és que m'encanta. Si mires al mig? Sí, però el mig és que l'estic mirant a ella. Amb què vols que la miri? Amb els ulls de clatell? Faig tot això perquè t'estimo. T'estimo. Jo també. Però no tant. No m'ho puc creure. Hola, què passa? Ai, quina il·lusió el cotxet. És que si ens dic que ho portin a les 7, és perquè ho portin a les 7, perquè t'ho podria preparar perquè tu no hi eres. M'ha fet una il·lusió. La gent és imbècil, si dic que les 7 són les 7, no les 5. Bueno, et volia fer una sorpresa. No, ja me l'has feta. La sorpresa del bon humor. Tu sempre de bon humor. Ets com un misto, eh? T'encens a la mínima. No, sóc un misto, no. És que tot em surt malament, la meva vida és una merda. Què fas?
Trucar-los. Si pago, la gent ha de portar les coses quan toca. Penja. Que pengis. Tu fas tot quan toca? Jo sí. Sí, no? I les caixes? Les caixes, les caixes. Que pesada. Has pensat que potser no és el meu moment? Perdó. No estic de mal humor, No. T'ha fet il·lusió el cotxet? Hola. Tu ets... No, sóc jo. M'ha dit si et podia entretenir. I és que arriba tard. i m'has de distreure. Sí. Què faràs? Em recitaràs uns poemes? Lorca? Et va bé? No. Què fas? Qui hi ha? Ah, ningú. És ell? Ei! Ei, és que no et trobava. Com va? M'estaves espiant. No. I tant. No t'espiava. Volia comprovar com eres. Que cagat, no? I no saps donar la cara? Donar la cara és antic, som al segle XXI. Però a mi m'agrada donar la cara, sóc un clàssic. Doncs... dona la cara. Té raó? Dóna la cara. D'acord? M'agrades. Li agrades? Li agrades molt? I això és molt emocionant, tio. S'ha comprat una americana nova per tu. Us voleu fer un petó? Feu-vos un petó. És que a mi m'agradaria, però no puc fer-li un petó. Almenys que algú disfruti. Feu-vos un petó. Acosta't, sisplau. Esteu malalts. Les ties bones us penseu que heu fet alguna cosa per merèixer-ho, però no heu fet res, és gràcies a la genètica. Ens insulteu amb la bellesa. Jo prefereixo les lletges. Torna. Perdona? Res, que m'agrades. A mi l'americana m'agrada. Estàs trist. Vols que t'abraci? Fas massa gestos, Pep. Contenció. Dissimular. Però tu dius que hem de donar la cara? Donar la cara és antic. Va, anem. Que et convido un calipo. Va. Tu creus que sóc un misto? És que la Martina diu que m'ensenyi a la mínima, que m'enfado, però no és veritat, no? Ho sento, però és que jo ara no puc atendre, no em trobo... Joder, a veure, però si hem quedat, no? No, però és que no em trobo bé, tinc moltes nàusees, de veritat. Bueno, ja, i jo què? Tu què? No, que... És que em sembla que em poso tan mal humor, no ho entenc, no ho sé. Puc passar? No. Ah, ja, he d'acceptar que les coses no surtin com jo vulgui, no? És aquesta mena de teràpia. No, és que no és cap teràpia. No, ni poc, és la teràpia de tancar-me la porta a la cara, no? De fer-me mal. Ah, m'he de fer més mal a mi mateix? És això? Penses que el mal et farà millor persona? No. Comença a viure la vida i seràs un pare feliç. Que bonic. Que bonic, això. Em podies haver trucat, també. Però si t'he enviat 2 missatges i t'he trucat 3 cops, No. mira el mòbil. No penso mirar el mòbil, no m'has trucat, Però no passa res. Però accepteu que has fallat. He canviat. Sí, ja no estaré de mal humor. És que m'estava fent mal a mi mateix. Estaràs content. Sí. I arreglaré les caixes.
Ja ho he fet ja. No, en sèrio? Per què em remeneu les meves coses? O sigui, saps que no m'agrada, és la meva intimitat. A sobre. Doncs sí, per què no toques la figa? És una cosa íntima, també. Per què no me la toques tu? No, tu. No. Tu. No, ara no em surt natural, no. Sí, no, clar. Només quan al noi li ve de gust, no? No havies canviat. Estic